no es una obra con una línea argumental definida. Simplemente son poemas sencillos, escritos un poco desde la sombra. Y nada, sí toca un poco más el tema de los cuidados preventivos del amor como primera urgencia. Simplemente es una obra simple, quizás un poco intensa en ciertas partes y precisa. Y bueno, sí, para todos los públicos en general. El título es En donde resistimos, que intenta abarcar esos momentos, esos instantes de ese tiempo extraño que hemos vivido últimamente y en los cuales hemos podido resistir. Son los paisajes, son los lugares, es la noche, es la lluvia, es el alba, es la lectura, son las conversaciones. Esos pequeños refugios en donde el hombre, el poeta, ha encontrado abrigo, ha encontrado continuidad a su labor, a su vida. Yo elegiría la palabra amor, la palabra belleza y la palabra paisaje. El títol, Entre dues clarors, és una expressió valenciana per referir-se al moment en què ja s'aposta el sol, però encara hi ha llum, i aleshores no sabem si és de dia o és de nit. És a dir, que estem entre dues clarors. Aquesta expressió, entre dues clarors, ja va ser utilitzada per Vicent Andrés Estellés en un poema extens seu, titulat Coral romput, que ha inspirat el títol del meu llibre i també algun dels poemes que hi trobareu a dins. Del dia i de la nit, de la vida i de la mort, del que podem captar amb els sentits i del que se'ns escapa. L'obra es diu Nos al Marroc i parla de l'experiència d'un funcionari que marxa al Marroc a col·laborar en l'organització d'una fira de world music. Parla de música, parla del Marroc i la seva societat i té molta llum i molt d'humor. La novel·la es titula Tres lunes llenes i és la història d'una dona jove de 30 anys que té el desig de ser mare soltera i la novel·la conta el procés mitjançant el qual ella ha tractat de trencar els prejudicis que ella mateixa té contra aquest desig i recuperar la seva creativitat en tots els àmbits de la vida, que és una qualitat que té completament bloquejada per aquest desig que no s'atreveix a realitzar. Jo diria que és molt física, diria que és onírica i també que està escrita en capes i que es pot llegir en diverses capes. Els dies bons conta una història sobre addiccions i com aquestes addiccions afecten a la vida quotidiana de la gent propera. Jo diria que és una obra indòmita, vehement i cada vegada una mica incòmoda per segons quins lectors. Se trata de un ensayo en el que se hace una reflexión sobre el tema de la locura en tanto que caricatura de la sociedad en la que se inserta. Y se recorre la historia de un manicomio como microcosmos donde se produce esa dialéctica entre la razón y la sinrazón. Yo creo que es un testimonio imprescindible.